Doncs ara, quan passen 6 minuts d'un quart de 8, us volem presentar aquí al Vida Sana amb una dona, que és aquella dona que tots voldríem tenir per veïna. És aquella dona a qui tots voldríem trobar a la parada del mercat del nostre barri, aquí és l'últim, i trobant-se-la amb ella. I sobretot, a qui tots nosaltres volem veure sempre dalt d'un escenari de teatre, d'una pantalla de cinema, o a la televisió fent el que ha fet pràcticament durant tota la seva vida, fent d'actriu. Senyores i senyors, amb tots vostès, Amparo Moreno. Amparo, bona tarda. Bona tarda, Amparo. Bona tarda, i moltes gràcies per aquesta presentació, perquè això és el que m'omple de felicitat, que tothom em consideri una bona veïna, una bona companya, i trobar-nos al mercat, per què no? Sabem que t'agrada molt tot molt, això. Molt propera ens resulta l'Amparo Moreno. Sí, ho soc, gràcies, és així. Escolta, una primera pregunta, que no puc deixar de fer-te així d'entrada. Sí. Què té l'esquerra de l'Eixample que t'agrada tant? Què té l'esquerra de l'Eixample? Home, doncs jo sempre he dit que si fos molt rica potser podria viure a la Bona Nova, però a mi m'encanta el barri. On estic vivint jo hi ha el mercat, els bombers fins fa poquet, l'hospital clínic, ho tenim tot, el metro, nen, jo sóc de barri, d'Eixample. Ho sabem, i ens consta, i a més és, bueno, és una sensació molt agradable sentir-te dir això, malgrat que moltíssima gent, doncs, cada cop intenta fugir més de la ciutat i deixar de fer aquesta vida veïnal, deixar d'anar al mercat, com tant costum tens tu de fer. No hi ha color. Jo reconec que està molt bé els súpers, però com al mercat no hi ha res. Primer que arribes al mercat, fas el teu cafetet, ja vas a la parada que tu acostumes a comprar, li dius com es fa això. Tu creus que una caixa d'un supermercat et pot dir que això es fa amb un xup-xup, li poso una miqueta d'allò, una miqueta d'allò? No t'ho poden dir. No. Doncs com al mercat no hi ha res. Tu m'imagino, Amparo, que si estàs a l'esquerra de l'Eixample aniràs al mercat del Ninot, entenc? És justos, correcte? Vale. Justos, exacte. El que sí que em crida l'atenció, i parlant de vida sana, doncs també entenc que el mercat ho propicia, i a més propicia una comunicació molt propera. Vine al mercat, reina, vine, Amparo! Sí. I es crea una complicitat i un bon rotllo, veritat? Sí. I tant. Sí, i tant. No, però jo, a més, ja que ens hem ficat amb el tema del mercat, estem ja enfarinats amb el tema del mercat, en què ens pot aportar tenir costums tan sanes com aquesta de teva, de comprar al mercat? Això que és un programa que és dedicat al món de la salut i que es diu Vida Sana. Et refereixes a mi? Sí, i tant. Què ens pots aconsellar si anem al mercat? Com ens hauríem de cuidar? Què hauríem de fer que tu també fas per estar tan bé com estàs? Home, no hi ha res com el que després cuinis, tu ho vegis exposat a la parada. Ho vegis fresquet, bo, i ho agafis, tant sigui verdures, com sigui peix, com sigui carn. És que no hi ha color entre comprar coses congelades, d'acord? Jo ho defenso tot perquè cada un té pressa, però anar al mercat ja és un plaer, és un ritual maco. I per això et dic que a mi m'agrada moltíssim veure les coses ben exposades, perquè afortunadament tenim uns mercats que són la joia, admirats per tothom, no? Ja no et parlo de la boqueria, perquè allò ja és l'ujamen africano, no? Però que, escolta, que qualsevol mercat que vagis, tot està tan bonic, tan ben posat, tan apetitós, que les fruites, verdures, les carns, el peix, els formatges, és un goig per la vista. I millor que acabaran, no? Perquè n'hi ha alguns que s'estan reformant i sembla ser que això serà, bueno, increïble, no? Entre ells el Ninot, Sí, que ara estem, clar, tant com els de Sant Antoni com els del Ninot, estem de moment precaris. Bueno, però... Estem ocupant una plaça d'allò de l'Hospital Clínic, però vaja, estem d'ocupes, però dintre d'uns anyets, que espero que no siguin gaires, tornarem on anàvem sempre, en les tendes que teníem allà al costat de casa. Amparo, vam tindre setmanes enrere a la Merche Mar, també a Alemanya, sí. I ens agradaria, ja que et tenim aquí en directe, al Vida Sana Copé Catalunya, que ens comentessis què penses del nou Molino, on per cert, sabem que podem veure una exposició fotogràfica on hi participes. Bueno, jo penso que el que no s'hauria d'haver consentit és que 13 anys estigués tancat. D'entrada, xapó per la nova empresa, perquè ha aconseguit aixecar-ho una altra vegada i que no havia d'haver mort mai. Però que, clar, els temps canvien. La gent que vagi al Molino esperant veure el que hi havia abans, doncs tampoc. Jo crec que és un mat mix, m'entens, una cosa entre el que era abans i el que és ara. I ens hem d'adaptar als nous temps. Ara, sempre amb una categoria d'un espectacle estupendo. Tu te'n recordes d'aquesta frase, Amparo? Diu, Amparín, quien a la tienda va y viene a dos casas mantiene. Sí, senyor, la meva iaia ho deia, això. Sí, perquè deia que les tendes d'aquestes petites de queviures, clar, lògicament el preu és més car, no?, que en un mercat. I clar, si a la tienda del lado de casa vas y vienes, dos casas mantienes, el de la tenda i la teva.
Amparo, explica'ns, perquè sabem que vas de bòlit, que estàs assajant, explica'ns què estàs fent, què estàs preparant, que gairebé no pares a casa, filla meva. Bueno, pues, afortunadament estic preparant una comèdia magnífica amb en Joan Pere. Ens ho va dir, el vam tindre també aquí, ens ho va dir, sí. Sí? Sí. Bueno, doncs aquesta comèdia, doncs estem encantats de tornar a col·laborar junts, perquè com que ja fa molts anys havíem fet una funció que es deia No et vesteixis per sopar, i teníem moltes ganes de treballar junts, però clar, ell es va casar amb el Paco Morán. Sí. I ha estat casat, pareja. Sí, ha estat casat 16 anys. Però ara farem un altre que diu visca els nuvis, vol dir que ja hi ha un altre matrimoni. Però vols dir que aquest matrimoni amb el Morán no era un matrimoni de conveniència? Tots els matrimonis són de conveniència. Només de veritat. És un contracte, un matrimoni és un contracte, o no? Una SL. Clar, de vegades és anònima. Doncs escolta'm, però, perquè se'ns acaba el temps, ja saps que aquí a la ràdio sempre anem de bòlit, sí? I sempre anem esgarrapant minuts i segons per on podem. No, jo encantada. Consti que la ràdio l'admiro molt, que és un mitjà que m'agrada moltíssim. Uh-huh. No, volia dir que per acabar resumim i fem una mica més de... enredondem una miqueta amb el que... on et podrem veure, on et podem veure ja en aquests moments. Doncs pues mira, a partir de... no tenim la data exacta, però a casa del Pere, que és el Condal, òbviament, sí. Allà ens hi podreu trobar mitjans de febrer, més o menys la data no la sé, però allà farem una comèdia meravellosa que es dirà Visca els nuvis i que serà un regal per disfrutar d'una vetllada meravellosa de teatre. Doncs el Condal, Visca els nuvis a partir de mitjans de febrer, sí. Amb el Pere, el Joan Pere, i l'Amparo Moreno. Els dos solets. Els dos solets, sí. A més a més. Doncs sí. Bueno, ja n'hi ha un prou. Un matrimoni, dos és companyia, tres és multitud. Ja n'hi ha més que suficient. Amparo, moltíssimes sí. Gràcies per haver tens els nostres micròfons, que sabem que vas molt liada, no. I per haver-nos dedicat aquests minuts. Salut i vida sana. Vida sana, Amparo. Gràcies. Adéu. Adéu. Vida sana, un programa dirigit per Daniel Carabel, presentat per Jaume Cardús i produït per Grupo Oro a Cadena Cope Catalunya.